La febre Pachá va arribar a l'illa d'Eivissa l'any 1973, fruit de l'èxit que pocs anys abans havia tingut a la localitat costanera catalana de Sitges. Les cireres es convertien així en el punt de referència d'aquells que necessitaven alliberar-se. Entre ells, el fotògraf Toni Riera, que durant tots aquests anys ha retratat algun dels referents d'aquest alliberament. Jo vaig arribar a Eivissa l'any que s'inaugurava Pachá. Ja m'hi vaig quedar perquè em va encantar. No sabia que existís això, eh? Vull dir, a més, en aquella època del Franco. Vull dir, va ser una al·lucinada. De fet, em vaig quedar treballant de rentagots del Pachá. Un recull de fotografies de Riera mostra l'evolució dels inicis Pachá Eivissa i del moviment hippie. En contra de la sensació de sofisticació que poden donar les fotografies, aquestes són del tot espontànies. A més de juny, muntava el plató en una de les sales de Pachá, que encara estava tancada perquè no era plena temporada, i caçava un personal que estava ballant a la pista. Aquí te pillo, aquí te mato. Vinga, cap al plató. De la repressió es va donar pas a la llibertat d'expressió. El moviment hippie es va erigir com a màxim referent de l'illa en aquella època. Jo tenia la idea de, amb aquesta foto, fer una escultura de bronzo, tamany natural, per decorar alguna de les rotondes i canviar-les per aquests trossos de ferro que hi ha ara. La mostra que acull aquests dies la fira Sony Mac Photo segur que no deixarà indiferent a ningú.